Seguim. Miri, hi ha un tema que és el respecte a les persones, el respecte a les coses. Hi ha activitats a la vida que un no hi té respecte o li ha perdut el respecte. Però després resulta que tens amics, tens coneguts o persones en el que els hi tens molt de respecte que estan ficats en aquesta activitat. I només per aquest sol criteri crec que val la pena tenir un cert respecte amb l'activitat. No sé si he fotut un embolic impressionant o he explicat el que volia dir. Avui parlarem de toros, parlarem de tauromàquia i parlarem del José Tomás i també, si podem, parlarem de música. Però què tinc a veure jo amb els toros? No ho sé, però tinc un amic, molt amic, de fa molts anys, que es diu Salvador Boix, que està ficat en aquest món. I avui tenim la sort que vingui. Quina sort que vinguis. Jo no em pensava que t'atreviries a venir amb una cosa, un tio important com tu. Home, estic encantat que m'hagis convidat a venir. En el món de la música ets important. No, jo no sóc important gairebé en res, però estic molt content que m'hagis convidat. Escolta, en el món de la música vas fer moltes coses, i moltes coses interessants. Sí. El que passa que els catxets que es paguen en el món de la música són miserables. Sí, home, la cosa ha canviat molt, hi han hagut molts i molts anys que hem anat vivint, jo he viscut de la música tota la meva vida, fins a l'any 2007, des de l'any 75 o 76. I en podíem viure i anàvem fent, el que passa que la cosa ha canviat, no? I la crisi, potser el gènere que toquem, el gènere que jo m'he dedicat, diguéssim, ha anat una mica més a la baixa, en fi, no em queixaré pas, però perquè hem anat molt bé i estic molt content d'haver-ho fet. I n'he viscut, vull dir, n'he viscut jo, n'he viscut la meva família, vull dir que bé, no em queixo pas, no em queixo pas. I deu ser una activitat d'aquella que deu ser diferent de treballar amb un banc, diríem, no? Home, sí. Amb això, en aquest sentit, home, hi havia un banderillero, es retirava un banderillero i li van preguntar per la tele, bueno, vostè ara es retira, no sé, quina valoració en fa d'aquesta carrera que ha tingut i tot això, després de 50 anys d'haver fet de banderillero, jugant-se la vida davant dels toros. Diu, hombre, yo he tenido la suerte de no haber tenido que trabajar nunca. No? Dius, hòstia, no ha tenido que trabajar nunca perquè ha fet el que li ha agradat. Doncs, bueno, una mica és el meu cas, no? Jo, si miro enrere, estic molt content de moltes coses que he fet. Aquesta filosofia d'aquesta part d'Espanya, Andalusia, Jerez, Sanlúcar i Cádiz, que és una filosofia espectacular de gent sense cultura, a més, i que entenen més que molta gent de cultura. Això et ve de l'avi? Això em ve de l'avi, i tant. Un dels bons alcaldes que hi ha hagut d'aquest poble, malgrat l'època. Això deien. Home, és una mica sospitós, però, el del meu avi, perquè sabeu que va ser alcalde abans de la guerra, durant la guerra i després, no? Sí. El qual és una mica sospitós, però sí, la cosa dels toros ve de l'avi, perquè ell ens agafaven a mi i al meu germà Miquel, i un parell de cops l'any ens agafàvem dijous, agafàvem la Teixa, anàvem a Girona, allà agafàvem el tren, i ens anàvem a Barcelona, anàvem a dinar al Canaletes, ens fotíem al Canaletes, una sopa de peix, anàvem a pujar les escales del Corte Inglés, ens fèiem una foto amb el Coloms, de la plaça de Catalunya, i a la tarda pujàvem al taxi amb el meu avi, i el meu avi li deia els toros, i ens anàvem als toros, de manera que jo des de molt petit, he vist passar per davant meu la història de la tauromàquia viva d'aquest país, que ha sigut molt important, i que, en fi, passava tota per Barcelona, que era la plaça més important del món fins als anys 70. Balanyà. Sí, Balanyà era l'amo. Aquest senyor Balanyà, que és l'amo de molts cines i molts teatres de Barcelona, era l'amo també de la Monumental, i era l'empresari de Barcelona, que ja et dic, donava més corrides a Barcelona que Mèxic, que Madrid, que Sevilla, en fi, era la plaça de les places que han donat més toros i que han servit més en els toreros de sempre. Jo encara avui me'n vaig a qualsevol ganaderia, en fi, a qualsevol ambient taurí d'Espanya i sempre algú acaba dient alguna cosa respecte a Barcelona, o perquè ha sigut un torero, o perquè jo li dia com era el públic, i com era el toro, i com eren els toreros, com s'entregaven, etc. Era algo molt particular i era algo molt i molt especial, que a més jo crec que té molt a veure amb si és que es pot parlar de la cultura catalana, diguéssim, i té molt a veure amb aquesta manera de ser, de la qual jo m'hi sento, en fi, reflexat, encara que ara miro d'emmirallar-me i no em trobo gaire enlloc, però... Passa molt. Sí, però jo, en fi, és una cosa que l'he viscut de sempre, de tota la vida, no? De fet, tota la lluita que hi ha en unes zones de Tarragona i de tot plegat, amb la festa
La festa del toro és terrible perquè després de la legislació dura que s'ha fet en contra de la festa, no hi ha hagut maneres d'eliminar aquestes places en què segueixen fent festes, que el toro és el protagonista de la festa. Exactament. Això, home, tota aquesta història, és clar, el que això posa en evidència, diguéssim, és que la prohibició de les corrides de toros va ser una martingala política, diguéssim, perquè, home, no lliga per enlloc que es prohibeixi fer les corrides de toros en una plaça pagant la gent l'entrada i veient un espectacle tan sofisticat i tan pur i tan destil·lat com és la corrida de toros, i en canvi se salvin els correbous a les Terres de l'Ebre. Per què se salven? Home, se salven perquè allà hi ha un viver de vots que anaven just a la... Que no s'atreveixen a anar. Que no s'atreveixen perquè, esclar, allà el cotó aquí ho té fotut, el polític ho té fotut. Per què? Per què magnifiqueu tant el toro i en canvi li doneu aquest final? Home... Ara estic en un món del tòpic. Sí, no, home. Però l'he de tocar perquè si no em diran Jordi. Home, i tant. No, i tant. Home, estem parlant d'un animal totèmic, d'un tòtem. Sí. Mitològic. Exacte. En fi, què representa la corrida de toros, no? Home, representa, jo crec, la vida mateixa, i ens purifica respecte a la relació amb els animals, que a vegades és tan unidireccional i tan de superioritat dels humans, i a la corrida de toros precisament el que fem és posar un home amb un animal que està criat per matar, diguéssim, i per embestir, per escometre sempre, que és el toro brau, salvatge, perquè ha viscut salvatge tota la seva vida, no ha vist, en fi, viu salvatge com cap altre animal, 5 anys, i davant s'hi posa un home que només amb el valor, la intel·ligència i la seva capacitat, diguéssim, de transcendir, amb això és capaç de solventar, diguéssim, els problemes que li planteja aquest animal que li vol arrencar ni més ni menys que la vida. Esclar, això, si mires què representa això, dius, home, la cultura què és, sinó intentar sostenir-nos en aquest món, llimar les aspereses de l'espror de tot l'entorn, no? La tauromàquia posa en evidència això, posa en evidència que a través del valor, la intel·ligència i l'art pot sobreviure en un món hostil, i això es fa, doncs bé, en fi, la història de la tauromàquia és molt llarga, no? Però una mica el resum seria aquest, que per què es mor el toro? Home, es mor el toro perquè aquí els que decideixen fins a dia d'avui què se'n fa amb els animals som els humans, Vull dir, què se'n fa d'un porc, què se'n fa d'una gallina, què se'n fa dels animals? Doncs se'n fa això, i l'animal ha de morir. L'animal, el toro, pot matar 15 toreros, 4 banderilleros i 15 cavalls, també. Acabarà morint, però, sempre. Per què? Doncs per fer-ne bistecs, que és el que es fa amb les vaques, amb els vedells, etc. Potser el que no es discuteix tant és la mort, sinó com es produeix aquesta mort. Amb una mica... És a dir, el procés de la mort no és un procés d'escorxador, sinó que és un procés dur. Clar, a casa tenim un escarbat i el trepitgem, i ningú té la consciència. I si és una formiga, encara menys, no? Bueno, és que això és una celebració ritual, diguéssim. Això és una celebració ritual. Si qualsevol persona, diguéssim, fos conseqüent amb aquesta mena de criteri respecte dels animals, escolta'm, el que volgués menjar un bistec s'hauria de matar ell, l'animal. El que volgués menjar pollastre hauria de matar el pollastre i un conill desnucar-lo ell mateix. Això va així. El que passa és que hi ha animals que estan destinats al menjar, n'hi ha d'altres que estan destinats a tenir-los amb gàbies, n'hi ha d'altres que estan al zoo, n'hi ha d'altres que els tenim lliures, entre cometes, sempre a la selva, i n'hi ha un, que és el toro, que està destinat a una funció ritual i a una funció de celebració, diguéssim, cultural, que fa part de la nostra cultura. Això és així, vull dir, aquest animal, si no fos per la corrida de toros i si no fos per morir a la plaça
escometent fins que diu prou ell, no existiria com a raça. El toro, davant del torero, el torero té un drap i li fa així i el toro em vesteix. Per què passa això? Doncs perquè l'animal està criat per escometre i escometre i si fos un animal manso no escometria, diguéssim. Tot el toro està, diguéssim, seleccionat i criat per servir en aquesta celebració que consisteix, insisteixo, en què l'home, a través dels seus recursos, pugui ensenyar a tothom i en nom de tothom que a través del valor, la intel·ligència i l'art es pot viure dret i sortir viu d'aquest món tremendo que ens ha tocat viure. No entraré en controvèrsia perquè el programa no té això, sinó el contrari. El que té és ganes d'escoltar algú que ho defensi amb arguments i amb nivell des de dintre. Em sembla que això és més important que res més. Perquè si jo dic el que no estic d'acord amb tu, entrarem tota la línia de tòpics i la gent veurà el que he vist sempre. En canvi, si aquí el que fem és que tu expliquis la dignitat que té la festa, la teva visió de la festa, estem fent una cosa ben feta. Jo opino que és ben feta. Donar-te opció, explicar-ho des de dintre i no partint sempre des dels tòpics i totes les visions de l'altre costat que ens n'hem fet tip de sentir. Jo ho agraeixo molt, Jo ho agraeixo molt perquè no és normal, Lo normal és que et fotin una encerrona i que et posin en un lloc i que et trobis... Sang i sang. Exacte. Home, a veure, jo crec que és una qüestió democràtica, no? Escolta'm, jo no pretenc que a tothom li agradin els toros, ni molt menys. O sigui, jo no ho pretenc en absolut, Escolta'm, això és una qüestió, i ho dic, vull que se m'entengui perquè ho dic de veritat, és una qüestió de sensibilitat. És evident que en la tauromàquia hi ha un punt zero, que és el punt de la cosa cruenta, no? Hi ha sang, hi ha la mort, hi ha la presència de la vida i la mort, i d'això viu la tauromàquia. I no només d'animals, sinó que hi ha una llista llarga de gent amb... I aquest punt zero, que hi ha la presència de la sang, que és l'única activitat cultural i l'única activitat humana on em sembla que això es veu en viu i en directe. Esclar, aquest punt zero, hi ha gent que és capaç de superar-lo i de sublimar-ho i d'elaborar un discurs i de rebre-ho com un impacte emocional, diguéssim, d'experiència estètica molt potent, com és el cas, i hi ha altra gent que es queden en aquest punt zero i que diuen que és una salvatjada, que és una cabronada, que només que es veu sang, que anem a veure patir. Això no és veritat. O sigui, jo no conec cap aficionat, i en conec molts, i hi ha gent que omple places de toros i toreros i de més, que vagin a la plaça a veure patir a l'animal. Ningú. Jo, en fi, he de dir que això és una perfecta injustícia. Jo no tinc la culpa de que hi hagi molta gent que no ho entengui, que no sigui capaç de superar aquest pas, que no tingui la sensibilitat, diguéssim, ad hoc per això. Jo no vull dir que jo sigui més sensible ni menys. Jo dic que aquí hi ha una minoria, perquè som una minoria, ho hem sigut tota la vida, d'aficionats i de gent que entenem la tauromàquia, que tenim dret a existir i que tenim aquesta capacitat per sobrepassar aquest punt zero i elaborar elaborar un discurs estètic, un discurs artístic i de rebre, d'alimentar el nostre esperit amb això. Això no és cap salvatjada. Jo no vaig pel carrer donant patades a un gos, ni tinc animals tancats en una gàbia, ni res d'això. És una qüestió simplement de respecte. Dic, jo no pretenc això d'ampliar la base dels toros. No, jo no ho pretenc, això. Perdó. I jo no t'ho discutiré, al contrari, t'ho respectaré. I aquest és un dels motius. Però, esclar, tu, en el món del toro, en el món de la tauromàquia, no ets ets el representant del torero més important del final del segle XX i principis del XXI. Sí, senyor. Soc segurament el representant del torero més important de la història, després de Juan Belmonte. Sí. Probablement. Sí, més que Manolete, perquè si Manolete fos viu no seria Belmonte, no? O sigui, com carai arribes a ser apoderat d'un torero que avui és un mite? És un mite viu, perquè aquest senyor té 40 i escaig d'anys, no? 43, sí. 43 anys té, no? I que a més de ser un mite, jo m'he llegit 2 o 3 llibres que s'ha publicat sobre ell, no només és un mite com a persona que té un ofici i una activitat artística, sinó com a persona, que és un tio superinteressant. Que, per cert,
Tu em vas explicar que el va portar a veure el seu fill a veure la pel·lícula del Toro. Efectivament. Aquest tipus... Aquest estiu, sí. Que no sé com es diu, no recordo la pel·lícula No, com es jo diu. tampoc. Va anar amb el seu fill a veure aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula és... Sí. Sí que té uns tocs protaurins, Però vaja, no. però al fons és el contrari. Com arribes a ser representant del José Tomàs? Home, mira, esclar, jo perquè, esclar, bé, en aquest país tu saps que som mig clandestins. Bueno, ara ja ho som del tot, de clandestins, els aficionats a Sí, la però tauromàquia. això no és Espanya, No, Perdona, Catalunya no és la tauromàquia a Espanya. Catalunya és una part que en un moment determinat, com a Canàries i com no sé què... Per cert, estàs casat amb una canària? estava. És bé. la mare dels meus fills, sí. Vale. Aleshores, en un moment decideixen que no, però no ets tan clandestí. No, home, clandestí en el sentit de que t'anava a explicar que jo ja fa molts anys que estic ficat en el món dels toros. Ja et dic, això va començar amb el meu avi. Després jo a partir de l'any 90 ja vaig començar a relacionar-me amb la tauromàquia via mitjans de comunicació. Jo he fet crítica taurina durant molts anys a diferents mitjans. Sí? Al diari 16, he col·laborat al País, he col·laborat amb La Vanguardia, vaig ser corresponsal durant 12 anys de Ràdio Euskadi, fent la crònica taurina de Barcelona durant tota la temporada. Músic i... Sí, i a més, jo vaig, quan va aparèixer Barcelona Televisió, quan hi va anar a l'Huerga, a Barcelona Televisió l'any 97, que es feia aquella... Un dels grans, és l'hora. Sí, aquell format de càpsules, que eren petites peces i tal, doncs jo vaig aparèixer per allà també una mica de rebot i vaig començar a fer peces de toros per la tele. Havia fet també un programa per Ràdio Televisió Espanyola a Sant Cugat l'any 93 i vaig fer un programa... Bé, jo em vaig entrar que venia el José Tomàs l'any 99 a torejar a Barcelona i vaig agafar una càmera i el vaig anar a esperar. I li vaig fer un programa bastant curiós que, en fi, que va quedar maco, que es deia Veure per creure, això l'any 99. I res, a partir d'aquell programa ens vam fer amics i vam mantenir un cert contacte. Ell l'any 2002 es retira, va fer 5 anys de... Ho fa sovint. Bueno... Mai se sap quan tornarà a torejar. Mai se sap quan tornarà a torejar. Perquè l'últim és el Algeciras, no? Algeciras, sí, I a partir de llavors tothom pendent de... Doncs del 2002 al 2007 ell va deixar de torejar, amb això vam seguir mantenint contacte. Ja et dic, jo en aquell moment jo ja no vaig escriure gaire res, enlloc, perquè sense ser-hi el José Tomàs costava una mica d'entendre tot allò. I el desembre del 2006 ell va decidir reaparèixer, diguéssim, i em va demanar a veure si volia fer part de l'equip, i jo li vaig dir que encantat, i ja està. Jo ja havia fet, la feina de representant ja l'havia fet, perquè jo, a part de ser representant de mi mateix durant molts anys al món de la música, jo vaig ser representant del Duquende, el cantaor flamenco. Hòstia, un dels grandes. Sí. I, en fi, en el món de la representació artística més o menys el dominava. I, home, i també he de dir que una cosa és fer de representant... Perdó. De representant de mi mateix, que era un músic així pobre, i l'altra cosa és fer de representant del Bruce Springsteen, diguéssim que era el cas, no? O sigui, jo he acostumat a trucar sempre perquè em contractessin, ara no, ara només has d'agafar el telèfon i la majoria de vegades dir no. No. Exacte. No, i quan pots dir sí, mates el tio que està a l'altra costada del telèfon. No, home, quan es diu que sí és perquè la cosa pinta molt bé, no? Perquè, a més, és un valor segur. No hi ha corrida que hi hagi una entrada. Exacte. Perquè jo he llegit, o sigui, entres a qualsevol diari i introdueixes el tema José Tomàs i et surten 70 articles. I cada un dels articles és les històries de la gent, les virgueries, que és moltes altres coses, les virgueries de la gent que fa per poder entrar. Sí, home, això és tremendo, i és que ara ja arriba un punt que ni nosaltres mateixos acabem d'entendre-ho, però vaja, ara ja no és allò de que la gent va comprar la corrida, l'entrada per la corrida del José Tomàs. No, la gent ja compra l'abonament per totes les corrides per tal de no perdre's la corrida del José Tomàs, no? O sigui, es compra tota la temporada d'una plaça sabent que un dia hi haurà el José Tomàs. Exacte, i esclar, i les entrades duren al Algeciras, em sembla que van durar 10 hores a la taquilla. Sí. Vull dir que... Això és el que diu l'article que he llegit aquest dematí. Sí, home, això demostra que això és una... que el que fa el José Tomàs interessa i posa d'acord a tothom, no? És que, esclar... Per què? Per què? Doncs, home, jo penso, bàsicament, perquè ell fa comprensible la tauromàquia.
O sigui, jo he anat als toros amb molta gent i jo li recomanaria a qualsevol que no hi hagi anat que si pot un dia vagi a veure el José Tomàs i llavors dirà amigo, és això. Del que parlaven, allò de les banyes i tot allò de la sang i la tauromàquia, és això, doncs sí. Per què? Doncs home, perquè el seu compromís amb el que està fent, diguéssim, està a molta distància de tot l'altre, no? I ja dic, té un nivell de compromís tremendo i té un discurs, a més, poètic, de moltíssima profunditat, i tot s'entén, no? Tot s'entén. Quan veus el José Tomàs torejant, doncs tot s'entén. I no deixa televisar i no dona entrevistes a ningú. Exacte. Hòstia, però és que és un personatge mític al marge del toro, diríem. A més, és de l'Atlètic de Madrid, és més aviat d'esquerres, i a més, quan va a l'Atlètic de Madrid es pinta la cara i es fot a general, diríem, no? Bueno, sí. Això és el que he llegit, jo no sé si... Sí. És així, home, amb això es demostra que hi ha vida més enllà de la tele, en perdó, que som a la tele, però vull dir que ara que es diu que el que no surt a la tele no existeix. Això, vamos... Però no surt a la tele perquè no li cal sortir a la tele, però esclar... perquè... És a dir, a partir de... Els honoraris que podria cobrar per permetre retransmissions en directes, diuen que cobra $500,000 per corrida, però el que podria cobrar és increïble. Home, és increïble, sí, home, si coneguéssiu els números. Els diners que llença, diríem. Els diners que deixa de guanyar, exactament. Deixa de guanyar. Però per què? Doncs home, perquè realment el seu compromís amb aquesta història és un compromís molt i molt potent. I la tauromàquia precisament no és el futbol, ni... Amb això, diguéssim... Que sí. Queda clar que la tauromàquia és una altra cosa. A la tele això no acaba de funcionar. Al futbol hi poses la cama, aquí poses la vida. Exacte, i no acaba de funcionar el que es veu a la tele. I a més, escolta'm, tothom és lliure de si vol sortir-hi i surt, i si no, no hi surt. Ja està. Aguas Calientes. Un drama va ser això. Home, va ser dur. Viure quasi bé de casualitat, no? Va ser dur, va ser molt dur. Allà va estar a punt de deixar-s'hi la pell, de deixar-hi la vida del tot. Va ser realment molt dur. Arrisca més que els altres? Home, fa de mal dir, però sí, arrisca moltíssim, com el que més. Home, això es tracta de donar tots els avantatges al toro i guardar-te tu, el que dèiem fa un rato, no? L'habilitat, el valor, la intel·ligència... Has dit tres virtuts teologals bàsiques. Exacte, doncs tu et guardes això i li has de donar tots els avantatges al toro, i fer-li així, i si el toro bé, i si no, doncs, bueno, aquest, el que té és que es queda quiet, saps? Aquest no fa passos enrere i posa en evidència que s'està jugant la vida i encara a dia d'avui, parlem de toros i ell diu que has d'estar disposat a que et parteixin pel mig, si no et dediques a una altra cosa, has de fer honor al traje que portes a la gent que t'ha vingut a veure i a la tauromàquia en si. L'entenguin o no l'entenguin, que ens diguin salvatge, que ens diguin el que vulguin. Però això és molt complicat, assumir aquesta posició, Home, això ha de ser molt complicat, això és una mena de... És un compromís, és un compromís ètic. I toreja quan... Vull dir, tens una feina de representar una mica rara, diríem, no? Quasi hauries de pagar més que cobrar, no? Perquè, esclar, vull dir, quina necessitat té? Vull dir, aquest tio diu, vull torejar-ne en 5 i en té 50 que li ofereixen. Sí, ell toreja quan vol, diguéssim, no? Esclar, per això està en la posició que està i fa el que li sembla, només faltaria, no? Els toros no és una qüestió espanyola, sinó és una qüestió mundial. Sí. Jo he llegit coses des de Mèxic, ho he llegit des de França, i els aficionats que hi ha en això, que quedes impressionat de lo que hi ha en el món dels toros fora d'aquí. Sí, home, és una qüestió universal. Vull dir, aquí la desgràcia és que aquí no passem d'una sola capa, diguéssim, no? Però si grates una miqueta, home, veus que això, diguéssim, ens uneix amb moltíssima gent, a la cultura universal, Ja no parlo de l'interès d'en Barceló, d'en Picasso, d'en Goya i de tants altres, no? De qualsevol gran artista, la tauromàquia ha sigut una sèrie. Clar, i això... Goya. Exacte, i home, efectivament és un art universal, poder no tant com la música, diguéssim, però que, en fi, no és cap tonteria, diguéssim, és una cosa de moltíssima profunditat. No és universal pel minoritari, és més minoritari que unes activitats aquestes, que a més tenen menys conflictes i menys barreres d'entrada. Exacte, sí. Home, esclar, aquí hi ha la presència de la mort, a dia d'avui,
Esclar, parlar de la mort, parlar de la sang i tot això és clar, la nostra vida, no?, que està feta de plàstic i del pollastre de la nevera i tot això és... Però només fins a 75 anys. Només, sí, jo crec que 75 anys és una bona edat per treure's del mig. Sí? Jo crec que sí. I hauria de ser ja norma, eh? Home, jo penso que sí. Jo la veritat, tu, és que vist... Jo tinc la sort de tenir els meus pares vius, encara, i, home... No us diguis a casa, això, eh? No ho diguis a casa. El dia de Nadal no treguis aquest tema. No el trauré. Escolta, vas estar una temporada que no eres el representant del José Tomàs. Exacte, sí. I jo l'altre dia, per Sant Martí, et vaig dir... I resulta que ho tornes a ser. Sí, vam fer... 4 anys vau estar, quasi bé 4 anys. Vam fer un break, sí, vam descansar del 2013 al 2013, 14 i 15. Com els matrimonis. Això, vam fer 3 anys de pausa. I ara hi torneu. Sí, vam tornar el 2016. No pot viure sense tu. No pot viure sense torejar, diguéssim. No, però, escolta, ell diu, posa un anunci buscant representant i hi ha més gent que una plaça, eh? Sí, no, home, jo què sé, és una qüestió d'afinitat, de fidelitat, de comprensió. Jo em tinc per una persona que entén molt a fons el que ell vol, entenc a fons com el concepte que té de lo que és torejar, i em sembla que l'he representat fins avui, doncs, en fi, atenent-me només a lo que represento, no? Jo no tinc cap altre interès que fer les coses tal com ell vol que es facin, i em sembla que ens n'hem sortit bastant fins ara, no? Quin futur té? Ell? Home, I l'art. L'art de Cuchares. Ell torejarà fins que el cos li digui prou. Molt o poc, fins que el cos li digui prou, mentre en tingui ganes i encara en té. I la tauromàquia, què durarà? Doncs, home, realment no són... Cada vegada és més complicat, sí, perquè cada vegada és més complicat. Europa també respira. Cada vegada és més complicat, perquè, ja dic, s'entén poc, però jo entenc que més enllà de l'animalisme i de tota aquesta controvèrsia que hi ha sobretot al respecte dels animals i demés, si la tauromàquia, tal com demostra el José Tomàs quan toreja, si la tauromàquia mira cap endins, es replantegen els toreros que hi ha realment què estan fent, i efectivament a dins de les places de toros passen coses, hi ha realment miracles d'impacte emocional profund, què és el que passa quan toreja el José Tomàs? Si això es recuperés, això tindria llarga vida, amb una minoria, es faria sostenible potser amb menys activitat, diguéssim, menys volum, però jo crec que té un programa, la tauromàquia té un programa intern, que és això, que és aquesta mena de... O sigui, que arriba un punt que hi ha... Folclorisme? Bueno, una mica de folclorisme i després que no estan... Una mica de falta de compromís, diguéssim, amb el que representa portar el traje de luces, en fi, jugar-se la vida... Això és un problema des de dins, que el folclorisme a vegades ve des de fora. Sí. Com el flamenc, en una època determinada, semblava que era folclorisme quan és una activitat genial. Sí. Doncs home, jo penso que hi ha això, no? s'ha assimilat en una Espanya rància, sí. quan realment home, això és una desgràcia. l'afició de Barcelona era... Això és una desgràcia, no? És una desgràcia que això se n'hagi apropiat, aquesta dreta rància i absolutament troglodita, no? Això és una de les desgràcies que tenim a sobre. Però insisteixo, això s'acaba si a les places de toros es fan miracles, que és el que s'hi ha fet tota la vida. Si hi ha misteri, ja ho deia el Gallo, que la tauromàquia és un misteri que el torero ha de dilucidar, no? Si això es manté com el nord de tota la gent que es posa el traje de luces, això seguirà funcionant. Ara, quan allò no acaba de funcionar, quan se li pega el salto de la rana al toro i quan es fa el passe de la tortilla, això la gent ja no ho entén, allò es converteix en un caos de vísceres per allà a terra i desastres i folklore, i llavors ja se'n va tot a pic. Des de dintre també s'acaba de matar. Clar, per tant, veurem el que dura. Hem de plegar, portem mitja hora Doncs pleguem. i havíem de fer menys. Pleguem. Gràcies per venir. Gràcies per invitar-me, Jordi. Vull acabar com he començat. Hi ha vegades que les idees se'ls ha de tenir respecte per qui les defensa. De la idea en si pots estar més o menys d'acord, però si hi ha alguna persona amb sentit, amb capacitat i amb ganes de defensar-ho, per què no escoltar-ho? Pleguem. Moltes gràcies per ser aquí. Tornarem divendres vinent.